Sexy like you, just want the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. Sexy like you, just want the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. Veus què passa? Una Viagra només, no dues. No, una capsa, tio, no era una capsa, era una pastilla. Ah! Ai, que com li munti, veuràs. Ostres, cuieu. Tremola i tot. Tremola i tot. Tu fas Ròmul, això. Ròmul, on era el Ròmul? Ai, ja l'he llegit, hòstia. Guita, guita. Hòstia, guita, guita, l'està correlant. Però que ho veieu? Jo? Estic al·lucinant ara. Fa soroll i tot, eh? El colom se li cagarà a sobre. Però això què és? Mascle o femella, eh? Això què és? Mascle o femella? Macho, ara si n'aprenem. Doncs ara si n'aprenem, eh? Això és un vibrador, eh? A veure si n'aprenem, eh? Molt espectacle, però poca cosa, no? Mira quines botetes. Quin espectacle, no? I la cigala? Destrempa ja. I la cigala quan se la treu? Tu, destrempa que hem de baixar. Xavi, vigila, que et tira, que també tremolarà. Espavila. Que et tira els cascos, eh? Joan! Avui arriba... El que agrades, eh? Tu, que no sé què li dura l'altre, Pere, amb aquest, vàrem. Patela, eh? Ai, ja t'ho dic, una Viagra i prou. Para, ja no, tio. Giving in the sun, giving in the crystal, giving in the hollow, spending in the workshop, giving in the day shop, giving in the stone, willing, giving in the stone, giving in the on the night, giving in the sun, giving in the sky. Tan difícil no deu ser.